Recuperació del paisatge de vinya al comtat va ser l'origen del projecte Microvinya de Muro. La vinya recuperada, moltes voltes centenària, aprofita per a fer un vi de qualitat i alhora reivindicar el minifundi com a defensa de l'ecosistema mediterrani i de la nostra cultura rural. D'això tracta El tast de la terra, un poemari sobre la terra i les persones que la treballen. La verema és a punt, beurem el vi novell i ens asserenarà tanta foscor anímica. Apenas fa uns anys, estos bancals de vinyes del comtat estaven perduts. La falta de rendibilitat, agreujada pels canvis d'un sector en constant transformació, havien situat els propietaris en la disjuntiva de mantenir els ceps o d'arrencar-los. Una part d'ells es decantaren per esta última opció. Altres, senzillament, els abandonaren. Ara, i gràcies a l'impuls del projecte Microvinya que impulsa el celler de la muntanya, estos bancals tornen a ser rendibles. El celler compra el raïm, elabora el vi i el comercialitza. De moment, fan distints vins, 2 negres i un blanc, que han estat ben valorats per la crítica especialitzada. Però la reivindicació del minifundi com a defensa de l'ecosistema mediterrani no s'acaba amb la recuperació dels bancals, sinó que va més enllà. Microvinya naix, en principi, com un instrument de poder obtindre raïm de qualitat al celler de la muntanya. I molts camins i moltes sinergies fan que Microvinya es transformi en algo que ara es desmembra del celler per poder servir tant al celler com a altres iniciatives. Però sobretot fa això perquè Microvinya obri portes, que nosaltres no sabíem, en les que han entrat l'economia, la sensibilitat, la música, el medi ambient, l'ecologia, el coneixement. Després d'algunes iniciatives per a divulgar este projecte entre els més joves o mitjançant la composició musical, ara ha estat el torn dels poetes que amb els seus versos s'han sumat a esta iniciativa. El resultat és El tast de la terra, poesia entre valls, un llibre que recull una antologia de 17 poetes de les comarques del Comtat i l'Alcoià que amb els seus versos recorren el paisatge que els envolta. La verema és a punt, beurem el vi novell i ens asserenarà tanta foscor anímica. Tindré llum a l'instant, al cervell i a la sang, i una calentoreta de caliu. Francesc Moisés és el nom artístic de Francesc Ferrando i San Juan, un professor de filosofia jubilat i cantautor alcoià. Ell és un dels autors que han participat d'esta iniciativa. En els seus versos, l'empremta de la terra és profunda. Com ell diu, parlar de la terra és com parlar de mi, que vinc i tornaré a la terra. Antigues lluïssors i ressonar la frau, la melosa cantúria del rossinyol passívol. Joan Jordà és, a més d'un dels autors participants, el coordinador d'esta iniciativa. El llibre El tast de la terra, poesia entre valls, pretén ser una mostra del que ofereix la terra. La terra és un paisatge, són unes persones que viuen en ella i l'harmonia que es pot donar en l'expressió literària, poètica, és un fluid més. Però, a més, l'originalitat d'aquest llibre és que cada poeta ofereix una percepció del que ell entén, el que és la terra, el paisatge, des de la seva percepció. D'alguna manera fa el tast i expressa en un text que pense que és molt interessant. El paisatge que van veure els meus ulls de xiquet el dibuixava una plana que em semblava inacabable, tota envoltada de cims, el Montcabrer, el Benicadell, la Safor, l'Alfaro, la Serra d'Almudaina, la Serrella, l'Aitana, l'Ull del Moro. Fites altives que marcaven els límits per on discorria el viure sempre renovat, i ulls de talaia que semblaven estar sempre guaitant el que fèiem, i amagant al seu darrere unes terres ignotes, on imaginaven que dormia i es llevava el sol. No som més ni menys que altres,
i amb respecte i generositat oferim el que som i tenim parant taula en aquest gran bancal que és la terra de tots. Des que el 2004 va arrencar la iniciativa del Celler de la Muntanya, al carro que representa esta aventura se n'han pujat persones de tota classe i condició. Unes per uns motius i altres per altres. Però tots interessats pel paisatge més pròxim, pel que es guarda en la memòria i pel que s'està modelant per al futur. Algunes d'elles, fins i tot, procedixen dels universos més insospitats. En un programa de radio que yo realizo, en una ocasión estuve describiendo la necesidad de lo que yo llamo darle la vuelta a la tortilla, es decir, de ver qué alternativa de modelo económico puede existir que haga y que sea natural y que vaya de abajo arriba. Y que tenemos tendencia a que la economía sea algo que va de la macro a la micro, y eso es antinatural. Y de ahí surgió una llamada de Joan Cascán diciendo: es que lo que usted acaba de decir, aquí tenemos un ejemplo. Me desplacé pues a Muro, asistí a una reunión en la que además encontré todos los ingredientes que normalmente este tipo de proyecto debe tener, es decir, no solamente el aspecto de poder recuperar lo que se había abandonado, sino que al mismo tiempo en este proyecto estaban implicada toda la sociedad de Muro, en los aspectos tanto políticos como educativos como culturales, que es exactamente lo que también hay que hacer. Fruit d'aquell contacte és el pròleg del llibre que firma este antic síndic de la Borsa de València. Acostumat a moure's entre monitors que aboquen sense interrupció les cotitzacions dels valors d'arreu del món, la seva presència no deixa de ser una mostra de l'excepcionalitat d'esta iniciativa. Estamos hablando de algo que viene de la tierra. Nosotros venimos de ahí. Entonces es algo muy extremadamente ligado y cercano. Pero vuelvo a repetir que además los que han ideado el proyecto se han dado cuenta rápidamente que no solamente era recuperar esos terrenos que estaban abandonados, el paisaje, ocuparse del entorno, vamos a decir, de la naturaleza que nos rodea, sino que esta naturaleza estaba ligada con otras actividades de lo que se vive en torno a Muro de Alcoy. Y de una forma extremadamente clara, hasta, vuelvo, en fin, a tener la idea de ligar al proyecto a los poetas. Es formidable. La verema és a punt, beurem el vino vell. Això que estem fent estem donant-se compte que el marge de pedra seca, que el nostre camí que ens porta cada dia a la faena, que aquest canvi de floració que n'hi ha d'una època a una altra de l'any és molt nostre i que t'ajuda a estar a gust en el món en el que vius. I el paisatge és aquest catalitzador que el dona aquest benestar. Per tant, el nostre paisatge minifundista, tan senzill, perquè realment al final és tan senzill, és el que ens reconforta. I hi ha molt important. Aquest paisatge nostre té una qualitat única. Només existeix si l'home el treballa. Casolà